La costa del Maresme és una zona costanera situada al nord de la ciutat de Barcelona. S'estén des de Montgat fins al riu la Tordera i és una de les principals zones turístiques de la costa mediterrània d'Espanya, amb una gran quantitat de platges i cales certificades. El relleu de la costa del Maresme és muntanyenc a l'interior i presenta una costa d'uns 50 quilòmetres de longitud, amb llomes suaus i penya-segats. Està situada en una zona en la qual la mar es troba amb les muntanyes, la qual cosa permet gaudir de paisatges de gran bellesa. El clima de la costa del Maresme és mediterrani, amb estius calorosos i hiverns suaus. Les precipitacions solen ser moderades i es concentren a la tardor i primavera, sent els mesos de juliol i agost els més secs. Les temperatures mitjanes oscil·len entre els 14 i els 26 graus, sent agost el mes més calorós. Platges i llocs d'interès turístic. La costa del Maresme és famosa per la seva gran quantitat de platges i cales certificades, amb la bandera blava, el compromís de sostenibilitat biosfer i la Q de qualitat turística. Platja dels Pescadors a Arenys de Mar. Platja del Cavalló a Caldetes. Platja de Mataró. Platja Gran de Calella. Platja de Canet. Platja dels Pins a Malgrat de Mar. A més, compta amb ports esportius on es poden practicar esports aquàtics i gaudir d'una àmplia oferta de restauració, com el Port Esportiu El Masnou, el d'Arenys de Mar, el Port de Mataró i el de Premià de Mar. Una altra de les atraccions turístiques de la costa del Maresme és la comunitat natural d'algues a Mataró. Es pot participar a visites guiades per descobrir la biodiversitat d'aquest ecosistema marí. La costa del Maresme compta amb diversos pobles mariners i viles marineres que ofereixen un ambient molt autèntic i característic de la zona, on es pot gaudir de la cultura, la gastronomia i la tranquil·litat de les seves platges i cales. Alguns dels més destacats són Arenys de Mar i Sant Pol de Mar, reconeguts com a viles marineres. Agricultura i altres sectors productius. A més del turisme, la costa del Maresme també es dedica a l'activitat agrícola i a la indústria tèxtil. L'agricultura abasta principalment el cultiu d'hortalisses, fruites i flors, que es destinen tant al consum local com a l'exportació a altres països. Quant a la indústria tèxtil, la comarca compta amb fàbriques i tallers tèxtils on es produeixen teixits d'alta qualitat, com el cotó, la llana i la seda, que s'exporten a diferents parts del món. Per tant, l'economia de la costa del Maresme se sustenta sobretot en el turisme, encara que també es recolza en l'agricultura i la indústria tèxtil. La zona compta, a més, amb una àmplia varietat de recursos econòmics que contribueixen al desenvolupament econòmic de la regió, activitats culturals i d'oci. A més de les activitats a l'aire lliure, hi ha moltes altres opcions per gaudir de la cultura i l'oci. Algunes de les activitats disponibles són exposicions temporals al Museu Roma de Mataró, que permeten conèixer la història de la zona. Visites audioguiades a diferents poblacions costaneres, per conèixer el seu patrimoni i la seva història. Recursos pràctics, guies i mapes totalment accessibles des d'internet, com la cartellera de cinema o les rutes de senderisme de la zona.
La costa del Maresme compta amb un gran nombre de pobles i localitats que ofereixen diferents activitats turístiques, culturals i gastronòmiques. Les platges certificades de la zona, els ports esportius i la bellesa arquitectònica d'alguns edificis modernistes són només alguns dels atractius que es poden trobar. Cadascun d'aquests pobles és una destinació turística en si mateix, amb les seves pròpies peculiaritats i atractius, que mereixen ser descoberts.